Santa Eulàlia encadena 5 dies amb risc zero de rebrot per Covid, però sobretot en són sense contagis notificats, el període més llarg des de l'estiu del primer confinament. Entre el 15 i el 21 d'octubre no s'ha reportat cap positiu i de moment el grup de recerca Biocom de la Universitat Politècnica de Catalunya no preveu casos a 3 dies vista. Aquestes dades situen l'índex de rebrot a cota mínima i la taxa de transmissió a zero. A la resta de la Vall d'Altenes, les dades han empitjorat lleugerament respecte a fa 7 dies. A Bigues i Riells es manté al nivell 0, però a Lliçà d'Amunt ha pujat fins als 52 punts i a Lliçà de Vall a 62. En tots dos casos motivats per un positiu en els darrers dies de dades confirmades, el que deixen 3.520 els contagis de l'inici de la pandèmia. Els pacients Covid als hospitals comarcals baixen una setmana més. Dimecres n'hi havia 7, 5 a Granollers i 2 a Mollet. La nota negativa és que des de dilluns s'ha produït una nova defunció al Vallès Oriental vinculada a la pandèmia. La pauta completa de vacunació a l'àrea bàsica de salut de la Vall d'Altenes ja supera el 70%.